per un cavall. I un que sempre va atarantat, carai, que este lo sabeu tot. Un que sempre va atarantat de cap, tot nerviós, se li diu que va com per una sèquia, se li diu que va com... Quan algú treballa molt, se li diu que fa més hores que què? Més hores que un rellotge, el rellotge no para, sempre està per feina, sempre. I si para, porteu-lo a arreglar o reballeu-lo, val? Què li passa a qui té boca? S'equivoca, i a qui té nas? Que es moca, molt bé. Qui té boca s'equivoca i qui té nas es moca. I quan tu et traus un problema de damunt, què t'has llevat en realitat de damunt? Un núvol! Quin núvol de damunt que m'ha llevat. Això no ho diré jo quan acabi d'ací, però si m'haguera anat molt malament que estigui encantat, ja ho veig, les vibracions són molt bones, diria, Déu meu, quin núvol de damunt que m'he llevat. Suau.